Des de Compromís aboguem per implantar a nivell autonòmic un sistema de menjar a casa com el que ja es du a terme més majors, que dona cobertura especialment a les famílies amb xiquets a càrrec. Es tracta de mantenir l'anonimat i dignitat de les famílies i al mateix temps garantir una correcta nutrició. El menjar a casa hauria de ser gratuït per a les famílies sense ingressos i de pagament progressius segons renda per a la resta de població amb menors a càrrecs. Aquesta mesura, que ja existeix, ha d'ampliar-se necessàriament als nostres menuts i ser garant de la dignitat de les persones. Per a Compromís, les persones són el primer.